En aquests moments hi ha 1 milió de persones que estan per baix del umbral de pobresa. Hi ha 720.000 persones aturades. Hi ha un 56% de joves que no tenen treball. És la societat dels tres 30, 30% d'atur, 30% de deute i 30% d'exclusió. Així no podem continuar. Li ho he dit per activa i per passiva, per perifràstica al senyor Fabra. Ahir li ho van dir els sindicats també. Sente als sindicats, als empresaris, als partits polítics i posem les bases comuns del renaixement d'esta comunitat. Aquestes bases comunes de renaixement de la comunitat que, entre altres coses, podem posar-la en coses que no són qüestions de més gasto públic, sinó simplement de voluntat política. I a partir de demà podrien haver una televisió plural. A partir de demà podrien fer-se coses que avançaren per a aquest reflotament de la imatge de la comunitat. El que no se pot fer és un discurs i a la fi fer exactament el contrari, que és el que ha vingut fent Fabra en la corrupció, en els serveis públics, en la defensa de la pluralitat en televisió valenciana.